manera, nosaltres li volem dir a Convergència i Unió, i especialment a aquells que de manera irresponsable a Convergència i Unió estan aixecant la seva veu per qüestionar l'abstenció del Partit Popular, els volem dir que aquells que els hi costa pair possibles pactes o abstencions amb el Partit Popular, si volen portar el seu partit i a Catalunya a les eleccions anticipades, que les portin. Nosaltres li diem al president de la Generalitat que si ha de fer i vol fer i escoltar aquestes veus dintre del seu partit, que el que ha de fer són llavors unes eleccions que hauria de convocar conjuntament amb les eleccions generals per establir-nos despeses i duplicitats i, per tant, estalviar-nos diners públics. Volem recordar-li al president de la Generalitat que la llei electoral és cosa de tots, no és cosa de dos. La llei electoral que ha de donar una nova mirada i un nou posicionament als catalans i a les catalanes perquè siguin i es sentin més representats pels seus polítics ha de ser un acord de totes les forces polítiques a Catalunya. Creiem que el moment dels ultimàtums de Convergència i Unió s'ha acabat, ja no tenen més justificació. Zapatero ha perdut tot el seu crèdit i Convergència i Unió no pot ser el còmplice d'un govern que ha ficat la nostra economia en números vermells i que ha enfonsat a la societat en una depressió davant la falta d'expectatives i d'oportunitats perquè hi hagi un canvi.